a veure algun dels principals elements dels nostres layouts. Tots els layouts, per layouts ens estem referint. Aquí anem a layout i recordeu que és la part aquesta de XML en la qual nosaltres especifiquem els diferents components que formaran una vista. Tots aquests components, a l'hora de situar-los, s'han de situar en base a un layout. El layout, si cliquem aquí en layouts, veiem que en tenim diferents tipus i els layouts vindrien a ser la plantilla que ens indicarà com col·locarem els elements dintre de la pantalla. Tenim diversos i actualment dels més utilitzats és el Constant Layout, juntament amb el Linear Layout. Anem a veure com funciona el Constant Layout. En el Constant Layout, nosaltres quan situem un element a dins, veieu que ara tenim el text view, ho farem indicant la seva posició superior, esquerra, dreta i inferior respecte a la resta d'elements. És a dir, nosaltres haurem d'indicar les seves posicions respecte a qui estan situats. Si ens fixem en aquest text view que ens queda per defecte, tenim aquests 4 sentències que ens indiquen que la part inferior va lligada a la part inferior del parent, que seria el seu layout, l'element pare. Per tant, això ens indica que està lligat amb la part d'aquí baix. La part final va lligada amb la part final també del pare, la part inicial amb la part inicial del pare. És important que ens fixem que aquí estem indicant end i no estem indicant right. Podríem indicar right també, però s'acostuma a indicar end perquè això pot canviar depenent de la cultura en la qual visualitzem la nostra aplicació. És possiblement, si llegeixen de dreta a esquerra o d'esquerra a dreta, doncs potser ens interessi canviar això. I aquí ho tindríem, que li faríem cas. I després la part superior. Aquí tenim la part superior, doncs en aquest cas la part superior està situada en la part superior del pare. Si traiem aquí l'emulador, veureu que aquí podem clicar a l'apartat d'atributs en la qual nosaltres podem indicar diferents distàncies fixes. Si no indiquem cap distància fixa se situarà en el mig i podem indicar, podríem indicar un valor, una distància fixa aquí dalt, o si no també el que acostarem a indicar és un percentatge. En aquest cas, per indicar el percentatge s'utilitza la propietat aquesta de bias. Nosaltres volem indicar, per exemple, que el títol aquest el volem situar a un 20% de la part superior i aquí li indicarem un vertical bias. Aquí li hem d'indicar un número entre 0 i 1. 0 seria la part superior, 1 la part inferior. És a dir, agafa fa un 100%, agafa tota l'altura que pot, vertical, i la divideix entre 0 i 1. Llavors, si nosaltres li indiquem un 20% de la part superior, seria un 0,2. Altres atributs que té és el layout width, que seria l'amplada de l'element, i l'eix, l'altura. Normalment aquí utilitzarem dos tipus de valors. Primer, el grab content per indicar que s'ajusti al contingut que té aquell element, però si jo, per exemple, vull indicar que tingui tota l'amplada possible, li indicaríem un width igual al match parent. Ara aquí tenim una amplada igual a tot el pare. I si volem situar-lo una miqueta a la part esquerra, doncs li podem ficar un horizontal bias de 0,2, però aneu en compte que nosaltres estem treballant amb el layout constraints, no amb flow. Així que tornem un altre cop, layout constraint bias, horizontal bias, i li posarem un 0,2. Però com que aquí tenim el grab content, no podem, si està ocupant tot el possible,
doncs, com que té el match parent, no podem tirar-ho a la dreta perquè està ocupant igual que el pare. Per tant, en aquest cas, doncs, també li hauríem de donar un grab content si volem situar-lo a una certa distància. Anem a afegir algun element més. Un dels elements més bàsics que tindrem vindria a ser el més bàsic de tots, que és el view. Afegir aquí un view. Si us fixeu, quan comencem a escriure ja ens apareixen aquí amb Android. Inclús si fem així, ens apareixen tots els diferents views, tots els diferents elements que podem afegir aquí dintre. View seria com el més bàsic de tots. Anem a indicar-li, en aquest cas, anem a posar-li aquí que tingui match parent, with i un grab content. Bueno, anem a indicar-li un valor fixe. A l'hora d'indicar un valor fixe hem d'indicar les mesures, com bé ens diu aquí. Diferents tipus de mesures. Normalment utilitzarem DPS per indicar tamanys d'elements, perquè els píxels, si nosaltres ho poséssim en píxels, dependria molt de la quantitat de píxels que tingui aquell element. Contra més píxels tingués, més petit ho veuríem. I en dispositius mòbils la diferència pot ser molt gran. DPS és un valor més uniforme. Fixeu-vos que si poso aquí 200 píxels, és a dir, una pantalla que tingui molts píxels veurà els elements més petits, allò que tingui píxel ho veurà més petit, però amb major resolució. I una pantalla que tingui menys píxels ho veurà més gran. Nosaltres volem unes mesures independents a la densitat de píxels i per això utilitzem el DP. Els DPs equivaldrien a un píxel en una pantalla de 160 píxels. I per fonts, per tamanys de lletres, utilitzaríem els SPs. Això per la lletra. Per què? Perquè és com el DPS, però a més respecta la mida de la font establerta per l'usuari. Sabeu que en els mòbils, en Android, l'usuari pot indicar una font més gran o més petita i amb SP ho respectaríem. Si ens fixem ens segueix donant error perquè sempre que afegim un element dintre d'un constant layout hem d'indicar on el situem. I recordem que això per situar-ho hem d'indicar la seva part superior. A l'hora d'indicar la part superior hem d'indicar el top i aquí podem fer diverses coses. O bé situar-lo respecte al top d'un element o bé situar el top respecte a la part inferior d'un element. Per exemple, si volguéssim situar aquest layout a sota, anem a situar-lo a sota de la pantalla, l'element superior de tots, per sobre de l'exemple del projecte Kotlin, però situarem aquí dalt de tot, ficarem que el top del meu layout ha d'estar respecte al top de, i aquí ens indica respecte al top de qui volem que estigui. Doncs, per exemple, del pare. I anem a situar la part esquerra o la part dreta, anem a ficar la part esquerra i per fer-ho posem que la part esquerra seria en aquest cas seria l'start. Volem que estigui situat respecte a l'start del pare. Ara mateix només tenim aquí, ens indica l'espai que ocupa, anem a fer que tingui un color per poder-lo veure. El color l'establirem amb el propietat background i el color l'indiquem amb un valor hexadecimal. Però igual,
però de la mateixa manera que amb els textos normalment els colors intentarem evitar tenir-los aquí perquè el que tindrem és una paleta de colors i nosaltres agafarem colors d'aquesta paleta. Llavors, per afegir el nostre color a la paleta de colors podem apretar Alt Return i des d'aquí podem treure Extract Color Resource i afegiríem aquest color a la nostra paleta de colors. I donem aquí un color, doncs per exemple color secundari. Ok? Vale. I si ens n'anem a buscar el nostre XML, aquí various, tenim colors i aquí tenim el nostre color secundari. Vale? Com veieu, ja per defecte té uns quants colors. Aquí podríem afegir els colors que el dissenyador hagi escollit, que tindrà la nostra aplicació, i un cop tinguem tots els colors aquí afegits, ja veieu que per fer referència amb ell de forma ràpida només necessitem apretar l'arroba, anem a color, barra, i d'aquí escolliríem el color. Hi ha uns quants ja predefinits que són, per exemple, Material Design i, per defecte, Android té uns quants colors definits. Nosaltres farem el color secundari. Anem a veure ara algun altre layout, un altre view, perdó, aquests bàsics. Traurem aquí l'atributs. Aquí a Common tenim els més comuns, per exemple l'Image View. Si volem afegir per aquí un, podem agafar-lo i o bé el situem per aquí dins o el situem aquí. Si us fixeu aquí tenim com un arbre, un arbre ens permet dir on volem situar i anem a donar aquí on diu Import Drawable. Afegirem una nova imatge, per exemple aquí tinc un PNG sobre el logo de Kotlin i donem a Next. I tenim aquí la nostra imatge que volem afegir. Ok. I ja tenim la nostra imatge afegida. Si ens fixem, aquí han passat diverses coses. Primer és que ens ha afegit dins de Drawables el nostre PNG. I fixeu-vos que nosaltres, per donar la ruta, igual que fèiem per accedir al que serien els dins de Values, posem també la ruta amb l'arroba per accedir a dins de Drawable. I per altra banda ens falta dir on volem col·locar aquesta imatge. Anem a col·locar-la a dalt a la dreta. Millor, anem a col·locar-la just a sota d'on posa exemple projecte Kotlin. Per posar-la just a sota d'aquest text view que tenim aquí dins, què li direm? Doncs li direm que al top volem que estigui situat, fixeu-vos que vull situar el top de la meva imatge a la part inferior d'aquest text. Per tant, no anirà situat a la part inferior, sinó no anirà a la part superior, sinó al bottom of. I ara aquí hem de fer referència a aquest text view. L'única manera que tenim és a aquest text view donar-li un ID. Un ID li donem afegint aquí ID i hem de seleccionar aquesta primera opció. Sempre les nostres idees començaran per això. I a continuació, normalment s'afegeix les inicials del view que estiguem utilitzant, en aquest cas TOV, text view, i després el nom que vulguem que identifiqui això. Doncs això serà el nostre títol. Ara que ja li he donat un ID, des d'aquí venim aquí i podem fer referència a aquell element. Com fem referència? Doncs com sempre a través de l'arroba i accedim al nostre element. Si us fixeu ja s'ha situat a sota. Ara ens falta encara una posició. Sempre hem de situar en la part superior, és a dir, en l'eix vertical i en l'eix horitzontal. Doncs l'hem situat en l'eix vertical, ara en l'eix horitzontal. Si volem situar-lo just on comenci l'exemple del projecte Kotlin, indiquem que l'start
d'aquest ha d'anar a la start of d'aquest d'aquí. Està situat just aquí on comença això. Si us fixeu, està just aquí. Podria situar, si el volgués situar just darrere, doncs seria to end of. Fixeu-vos que se'm situa just darrere d'aquí, que també el podríem situar. Ara doncs, ens faltaria indicar un with. El with, doncs igual, amb el layout with i el layout eighth. Per aquí podem agafar també l'element, si volem, i anar-lo modificant. A vegades ens serà més pràctic per aquí. I si nosaltres el movem, fixeu-vos que ens indica un marge, sempre estarà situat, perquè nosaltres l'hem col·locat, sempre està situat respecte a l'altre element, però podem separar-lo una mica, afegint-li un marge. Per últim acabarem veient un altre element molt bàsic, com és el button, que no té més secret. Afegim el button. El button podem afegir-lo o bé arrossegant per aquí dalt, o si no podem dir aquí que volem crear un button. Bàsicament ens fa el mateix, l'únic que si l'arrosseguem per aquí dalt es fa absolutament el mateix. Li hem d'indicar també un width i un eighth. Anem a fer que tingui un width de match parent i un eighth de wrap content. Ara anem a afegir-li un text en aquest botó, així que aquí escriurem el text. Sempre de button. Podem indicar també el text color i el que havíem indicat aquí. Jo puc, per exemple, indicar el color secundari del text color o seleccionar, per exemple, color white. Aquest és el color del text. Anem a situar-lo. El posarem a dalt a l'esquerra. To left of parent i top to top of parent. Perfecte. I el tenim aquí situat. Com que ocupa tot, doncs ens situa. Com que li hem dit que el width és el match parent, doncs ocupa sempre el 100% i el tenim aquí situadet. I ara anem a veure com podem afegir-li una icona a aquest botó. Per afegir-li una icona, doncs també, igual que hem fet abans, per afegir-li el fons en el view, és amb background. I aquí, per exemple, aniríem un altre cop a Drawable i veurem que tenim diversos. Tenim el Kotlin logo, que és el que hem afegit, o també podem afegir aquí el launcher background o el Kotlin logo o el launcher foreground. D'on surten aquests? Doncs aquests ens surten d'aquí, és el que tenim aquí dins. Per tant, si jo vull afegir que aquest botó tingui un altre, una icona en concret, doncs el que tinc que venir és, podem fer-ho de diverses formes. Una seria crear la nova icona que jo vull que tingui. Per crear una nova icona podem anar per aquí, crear new, i aquí podem afegir, per exemple, un vector asset, i aquí seleccionarem la icona que volem tenir. Per seleccionar la icona, que ho he fet molt ràpid, cliqueu aquí a sobre, al costat on diu Clip Card, aquesta icona que surt aquí d'Android per defecte, i escollim per aquí un que vulguem. Podem buscar algun, per exemple, si volem que sigui de
informació, doncs escrivim info i tenim alguns aquí per defecte. Vale? També podem buscar per internet i descarregar-nos els que vulguem, clar. Farem aquest. Aquí el color que volem que tingui això. Bueno. Aquí. I l'opacitat que volem que tingui. Li donem... i aquí el nom. Vale? Pues... posarem... podem deixar aquest que vulguem, el que passa que és un nom bastant llarg. Li direm aquí Device Information, Next i Finish. Vale, tenim el nostre drawable aquí importat. Anem a fer referència al drawable. Vale? Com? Doncs, com sempre, a través de l'arroba, per fer referència als recursos, vale? Tot el que tinguem aquí a la carpeta res. Com que està dintre la carpeta de drawable, escrivim draw, i aquí ja ens comença a sortir doncs, la nostra icona, que és el Device Information. I per canviar el color, doncs hem de fer app i aquí background tint i el color que vulguem per aquí. Doncs, per exemple, si fiquem white, vale, tindrem la i en white.